Jo i en Cristian estem anant a jugar a la furgo. Ja tenim furgoneta! Ja tenim una furgoneta de 9 places. Ale, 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 vamos, ale. Mira, ens la deixaran aquí. Información y venta. Aquí hay una calle que sube, ha dit una furgoneta aquí, per aquí. Aquí la trobarem a les 7 del matí. Ja veig que em tocarà venir-la a buscar a mi. Joder. Ja ho veig. Con el BMW, tío. ¿Qué pasa? Revelar-se que tu vas saltar enmig de la tormenta, que és molt més que t'empeci, És com si fos una tormenta si t'agafa. i sobre un bosc ple d'ossos assassins. No sap com va acabar aquest senyor, eh? A veure, aquest nom d'E.B. Cooper s'ha fet servir per una sèrie de cert renom, que és Prison Break, pels entesos Prison Break. Prison Break. Els que saben anglès diuen Prison Break, i apareixia un personatge que era d'E.B. Cooper, que tenia uns diners enterrats fora de la presó, etc. I ara no l'explicaré. Que han cancel·lat la sèrie. Imagina com acaba la cosa. Era Prison Break? Prison Break? Soc de Briaca. Bueno, va. Porta, des de que s'ha assecat que està movant herba, tio. Molt bé, Ribas. Fuma. Tu tranquil. Que així ja fumem tots. No, que està a Palafrugell. A Palafrugell va tocar avui o què? Vale, ja no hi torna a tocar a nadie, no? Fem tots, no? Ahir va tocar Pals i tothom el va anar a veure, no? Això ho heu fet vosaltres o va fer l'Hermandà? No ho sé. Aquesta és la furgo que se'n va portar a l'Hermandà. Mireu què van fer. No, aquesta no és. Anda que no. Van trencar el vidre. Ja ho han vist, que això ja hi era, no, Pere? Van matar el de davant. M'han dit, i això tancat, i he pensat, puta mare, perquè pagarem un vidre menys. Jo també. Molt bona aquesta, Jo també ho he pensat. Hòstia, de tant pensa i tot. Ara ho has pensat, ho has pensat tu. Ara sí, clar. Peñasport de Palamos, no nos metemos con nadie. Tira, que se meta con nosotros. ¡Aupa! Nos cagamos en su madre. Peñasport de Palamos, no nos metemos con nadie. La más rápida. Que se meta con nosotros. ¡Aupa! Nos cagamos en su madre. Porter faràs amics. Porter faràs amics. Estàs al Facebook o no? Fes-te al Facebook. Hooligans Facebook. En el cas de la plana de l'Empordà, els hooligans de la penya i el perico al mig de tots varen muntar una orgia i varen cridar visca el Palamós. Quan el Palamós sortia a jugar, els nois de la penya solien cantar putes i autopistes lliures de peatges. Cargollàs que estic de ser palamosí! Calla, que trobes. Cargollàs que estic de ser castelloní! Que té de Sant Pere! Torna a les ruïnes! Empordà! Hooligans! Empordà, hooligans! Empordà, hooligans! Empordà, hooligans! M'acaba de menjar el tall. Tu firmes el bocadillo, perquè vols més a pantalla que l'hòstia. M'estic menjant un bocata que te cagues. No te m'esperis! Tribuna, no te m'esperis! No te m'esperis! Tribuna, no te m'esperis! No te m'esperis! Tribuna, no te m'esperis! No te m'esperis! El tall és del Palamós. Canvi al club de futbol Palamós. Se retira del terreny de joc el dorsal del Que retirin Maese! Ho haveu vist o no? Ese pichichi. Maese, corre, cabró! Ese pichichi. Maese Pichichi! És el meu ídol! Para vos t'estimo! Quina
4 te'n fotran! 4! Fins la mort lluitarem! La penya esport del Palamós! Fins la mort lluitarem! Tinc mal de cap! Tu, xerraire, vés a buscar birres. Va! Avui no es pot dir que no xutem, eh? Estem xutant bé, tio. Que guai. Que ets pobre! Ja del fum. Està al cotxe. Vamos a buscar birres, tio. És pobre, tio, si te porto mantinguets. Ja no, no jugaria. Ben bonificat. Què dius? No t'ho vaig dir. És que n'hi ha un que m'insulta i que sóc jo. Corre, Què passa? Ara ja t'ha fet de la rapitenca, ara ja. soc de la Penya Esport. Mira, hi ha un de la Penya Esport que li trencarà la cara. Que tal dia em diu que corri, que no sé què, dic, soc jo. I què passa? La segona part ja. Ara portem, te la porteria. La segona part anem allà. Bayona! Bayona! Uah, més, si pot, més. Des del Palamós. Què dius? Anem allà. Que també hi ha reixa allà, ja tindrem emancipat entretingut. Home, els que envien allà, tio, han vingut. Si pot, vigila els nens que et denunciaran. Espera-li, Mira la cara del nen aquest, que content que està. Mira. És el teu amic, si pot. És el teu amic aquest. Aneu a buscar el davant de l'espanya així. La mare, que el vigila. Nen, no vagis cap aquí. Nen, no vagis aquí. Amb aquests. Nen, no vagis aquí, amb aquests, que ja han dato. Entonces, si tiramos la casa por la ventana y nos vamos. Y ahora L'hem tirat tots de cop, però el groc aquest no es veu. Vinga, va! Que sou guerrers! Oh! Corre, noi! Va, nano, vale! Va! Força Palamós, oh! Força Palamós, oh! Força Palamós, Si pot! Si animen, som la hòstia. Vivarem, som els millors. La gent ens diuen irresponsables. Vinga, penya, animem el Palamós.
circuit. Somos la Peña Sport, seremos de Páramos, aunque gane o pierda, siempre seremos del Páramos. Siempre seremos del Páramos. ¡Páramos! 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 ¡Que somos tribus! ¡Páramos! ¡Páramos! ¡Son oscuros! ¡Páramos! Edu, hijo puta, la Peña te saluda. Edu, hijo puta, la Peña te saluda. Edu, hijo puta, la Peña te saluda. Estava mirant, però no hi ha res, Ja veus. Es veu molt fos, no? Sí? Ah, vale, perdona. S'ha d'obrir. Ah, vale, xatxo. Penya, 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 penya. Que la paca grava. Mireu. Desgraciats, sou uns fills de puta. Vinga, penya, animem a Palamós. Mireu el nen. Vinga, penya, animem a Palamós. No lo putes. Yo lo Seas cabrón. A ver, la Armentera, en pleno. Armentera. Puta Sant Pere. Puta Sant Pere, vigila que l'Aurèlia està allà. Puta Sant Pere. L'Aurèlia, he dit. Està guapa, tio. L'Aurèlia de Sant Pere, no saps què? De la fleca de Sant Pere. Si Sant Pere no és mal, així és una pista. No, aquest encara. Enganxa-te! Enganxa-te! No! Pere Liu, dones positiu! No desperdicis l'aigua. Paga. Paga, despiértame al personal. Espera, que ardo, tío. El què? Què m'has cremat? Todo arderá. Yo, el coche, todo. Hostia, qué pelotazo me llevo ahora. No! Tato, saluda! Deixa! Ei! No!